Avui us presentarem el CIEI. És una aula que serveix per reforçar una mica més el que et costa. Per exemple, si a tu et costen les mates, pues fas reforç de mates. I a mi m'agrada molt la CIEI perquè facilita el teu treball que et costa més. Vam fer una activitat amb gossos, activitats de pensar, de jugar amb ells. Amb què t'ajuda venir aquí a classe? A millorar les coses que em costen. Pues fem tot tipus d'activitats, mecanografia, manualitats i coses així per l'estil. Exacte. I l'última manualitat vam fer això, una màscara de carnaval. I bueno, passem al següent. La cuina. La cuina t'agrada? Ens ajuda en el nostre aprenentatge. La Núria ens ajuda molt amb les mates. L'Anna Cris m'ajuda els divendres a tecnologia i a moltes assignatures més. I la Montse Domènech també, que és la meva segona tutora, perquè aquí tindreu 2 tutors. I la Jennifer està gravant, que és la càmera, que també m'ajuda molt al castellà i a més assignatures. No puc evitar, ja no sé com fer-ho, m'ha arribat a les mans. Com es falses? Però t'acorda el vídeo. Pues yo la pregunto otra vegada. Puc veure bé.